Bé, doncs, bona tarda. Gràcies per la vostra assistència. Sergi, Marcén, gràcies per acceptar la nostra invitació. I bé, us explicaré una mica molt breument qui és Sergi Marcén. Sergi Marcén és el delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya al Regne Unit i a Irlanda. Ostenta la representació en els dos països. De formació és tècnic en electrònica industrial, amb un postgrau de creació, direcció i administració d'empreses. Ha cursat estudis de màrqueting a la Westminster University de Londres i d'estratègies d'internacionalització, clústers i competitivitat empresarial i lideratge d'equips i projectes a Barcelona. És el delegat de la delegació de la Generalitat de Catalunya al Regne Unit i Irlanda, tal com hem dit, des del 2016. És el responsable màxim de les relacions bilaterals entre Catalunya i el Regne Unit i Irlanda, que tenen com a objectiu l'intercanvi d'interessos econòmics, establiment de relacions institucionals, la promoció del sector turístic i cultural català, així com també l'ajuda a la comunitat catalana present en dos països. A nivell professional destaca l'haver estat responsable tècnic de la Generalitat de l'equip negociador de l'establiment del Mobile World Congress de Barcelona. Així mateix ha estat director del pla TIC.cat, primer pla industrial realitzat pel sector de les tecnologies de la informació i les comunicacions a Catalunya, a la Secretaria de Telecomunicacions i Societat de la Informació de la Generalitat. En l'àmbit privat ha desenvolupat la seva carrera professional en càrrecs de directius i de gestió d'empreses d'informàtica i telecomunicacions d'àmbit nacional i internacional. Entre altres empreses on ha treballat destaquen la Computer 2, Satec, Ono, Telia i Econ Technology, amb seu central a Londres. L'any 2007 va ser un dels fundadors del Centre Català del Regne Unit, Catalans UK, del Regne Unit. Bé, aquesta és la darrera conferència, el darrer acte del cicle de conferències Coneguem els nostres ambaixadors, que el que hem pretès amb aquest cicle ha sigut conèixer de primera mà quina és la tasca que desenvolupen els delegats arreu dels països europeus. Com ja sabeu, ha passat per aquí el delegat de Suïssa, la delegada d'Alemanya i avui tenim el delegat d'Irlanda i del Regne Unit. Farem el mateix format de sempre. Ens farà una petita explicació durant 30-40 minuts i després obrirem el torn de preguntes, que creiem que és allà on podem treure més profit per aclarir tots aquells temes que tinguem dubtes o que ens hagin pogut quedar poc clars. Vinga, gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies per estar aquí. Moltíssimes... Sí. Perfecte. No se sent bé. Ara em sentiu bé? Sí? Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies per la invitació. La veritat és que és un plaer estar aquí. Ups. Aparto els mòbils, no sigui que... tindré l'oportunitat de compartir amb vosaltres aquest magnífic temps, una mica calorós, però acostumat al temps de Londres, s'agraeix. Jo m'agradaria començar una mica explicant-nos què és la meva feina, què és el que fem nosaltres a la delegació i què és les línies de treball que estem fent. Jo quan vaig arribar a Londres l'any passat vam decidir treballar 3 línies d'actuació principals. La primera és la relacionada amb els ciutadans catalans que estan a l'estranger, en aquest cas en el Regne Unit i a Irlanda, i les comunitats catalanes. Tots aquells serveis que podríem anomenar serveis a la ciutadania, preconsulars, hi ha molts noms, no? Però principalment són serveis de primer nivell que qualsevol català que va a Londres o que va al Regne Unit pot necessitar. I aquests serveis van des de quan perds el carnet d'identitat, què és el que tens que fer, si tens un problema amb les autoritats, si tens un problema mèdic, si tens una emergència. Doncs nosaltres, diguéssim, moltes vegades som la primera porta a la que piquen,
per poder ajudar en aquestes persones. A dia d'avui nosaltres no tenim competències en molts àmbits i les té l'estat espanyol mitjançant el consolat que hi ha en el Regne Unit, i moltes vegades el que fem és acabar derivant moltes accions d'aquestes en el mateix consolat. Si perd un DNI o el passaport, és el consolat que té que acabar realitzant aquest document per poder moure's per la Unió Europea o per poder tornar a casa, per exemple. Però si és un cas que hi ha un problema amb alguna autoritat, els assessorem, els donem un llistat d'advocats, moltes vegades fem de traductors i diguéssim, fem aquell primer suport assistencial a les persones. En el cas de preguntes, perquè sempre hi ha moltíssimes consultes, tant el correu electrònic com el telèfon de la delegació està sonant bastant sovint per persones que ens pregunten moltíssimes coses, des de que volen enviar els nens al Regne Unit i volen saber on poden anar, o necessiten un hospital en un lloc i no saben què fer, o necessiten un metge per no sé què, o un advocat per no sé quantos. Aquestes feines, diguéssim, és el que majoritàriament ocupem el nostre temps dintre de l'àmbit de la ciutadania. Així mateix, com sabeu, en el Regne Unit hi ha una gran quantitat de catalans. Exactament el número no el tenim perquè és molt difícil tindre aquest número, de fet no el té ni a l'estat espanyol, però sí que us puc dir que segons un estudi que va fer el govern britànic va calcular que aproximadament hi havia uns 80.000 catalanoparlants en el Regne Unit. Per tant, ja és una comunitat important en aquest país. Aleshores, com sabeu, els catalans som unes persones que sempre som molt neguitoses i estem fent assemblees, i estem fent clubs, i estem fent de tot, no? Sempre que podem intentem fer algun tipus d'associació. I una de les coses que vaig veure és que a Anglaterra, amb els anys que ja portava allà, tot això estava molt desordenat, cada un feia el que podia amb la seva màxima voluntat, i des de la delegació vam tindre la iniciativa de poder ordenar tots aquests diferents bolets, aquestes diferents esglésies que tenim per tot el Regne Unit, per poder acabar fent una capella més gran o una catedral en certes ocasions, sense que cap d'elles perdés la identitat de cada una d'elles. En aquest sentit us puc dir que tenim, per exemple, els Castellers de Londres, que ja és una comunitat quasi de 100 persones, amb la qual el 50% de les persones són britàniques i el 50% de les persones són catalanes, o sigui, la integració és bastant forta. Tenim el casal català, en aquest cas de UK, que és Catalans UK, que aquest any farà 10 anys, i és un casal molt actiu, que fa moltíssimes activitats. Tenim la coral, que per exemple utilitzen les nostres oficines per poder ensejar. Tenim els sardanistes, tenim la penya blaugrana. Hi ha molta gent que està fent moltes coses i aleshores el que fem és intentar ajudar-los a que facin aquestes coses. I al mateix temps intentem fer accions conjuntes que acabin repercutint a molta més comunitat. Us poso per exemple l'exemple aquest Nadal, vam fer la festa de Nadal i van participar les diferents comunitats i en una festa vam acabar sent 300-350 persones, que va estar molt bé, on es va cagar el tió, on hi havia caganers, on es va fer el pessebre, i una miqueta vam donar a conèixer es van fer castells i es van donar a conèixer quina és la cultura catalana. Tanmateix el Sant Jordi, com sabeu, el patró d'Anglaterra és Sant George i el patró és molt nacionalista anglès, des d'allà no tots els anglesos se'l senten com a patró, sinó que té una connotació molt nacionalista, i el fet que el nostre Sant Jordi sigui un Sant Jordi festiu, on ens regalem una rosa, on ens regalem un llibre, on la gent surt al carrer, doncs és una cosa que agrada. I aleshores aquest any, per exemple, el Sant Jordi que hem fet, l'hem fet com en els últims anys al Borough Market,
i han passat més de 3.500 persones pel Sant Jordi i han pogut conèixer de primera mà doncs, quin és el nostre Sant Jordi, s'anaven amb la Rosa i era un ambient molt diferent. Vam fer els castells i va ser espectacular. De fet, jo és la primera vegada, una de les poques vegades que he vist tanta gent al voltant d'uns castells. No? Us podeu preguntar, per exemple, quina és la feina de la delegació per fer uns castells. Aquí a Catalunya fer un castell no costa res, no? Ens juntem 4 i acabem fent el castell. Representa que fer castells a Londres necessites permisos de seguretat, necessites tindre una ambulància, necessites tenir unes assegurances, perquè el safety, no sé què, que diuen ells, doncs s'han de complir, i aleshores si això ho tingués que fer una associació, o quan ho tenien que fer l'associació, els representava una muntanya. Perdó. Quan ara nosaltres el que fem ja hem agafat, diguéssim, la manera de poder fer tot això i els hi facilitem molt la feina a totes aquestes entitats i per tant poden començar a fer coses. No només passa a Londres, sinó que també passa a Edimburg, també passa a Dublín, també passa a Belfast, també passa a Manchester, on també hi ha comunitats catalanes on estem treballant. Tanmateix, el donar a conèixer la nostra cultura és molt important i hi ha 19 universitats en el Regne Unit on hi ha lectures de català. De fet, hi ha més universitats en el Regne Unit on hi ha classes de català que a Espanya. I hi ha universitats com per exemple Oxford i Cambridge que tenen lectures de català en aquestes universitats, que són una de les universitats més importants del món. Així mateix sempre intentem donar a conèixer la cultura catalana amb esdeveniments a través de l'ICEC o de l'Institut Ramon Llull, que també està dintre de la meva delegació, i fem totes aquestes activitats. Aquest seria la part relacionada amb la ciutadania. Després tenim un altre àmbit d'actuació, que és la part relacionada amb tot el que és negoci. De quina manera ajudem a les empreses catalanes a establir-se en el Regne Unit i Irlanda i de quina manera convencem a les empreses angleses i irlandeses que es puguin vindre a Catalunya i que s'estableixin en el país. En aquest cas, jo a la meva delegació també compto amb una oficina d'acció, però nosaltres anem una mica més enllà i fem relacions entre professionals i empresaris de molt alt nivell que estan visquent en el Regne Unit per fer una mica de lobby català a l'hora de poder accedir a qualsevol oportunitat de negoci que hi hagi en el Regne Unit. Per exemple, aquesta setmana hem tingut un sopar on hi havia diferents empresaris i el que fem és unir l'empresariat amb la universitat. Coneixeu el Guillem Anglada? El Guillem Anglada és la persona que ha descobert un planeta i està visquent a Londres. D'aquesta setmana el vam posar en contacte amb el mateix sopar amb un empresari i a partir d'aquí pot arribar a sortir una ajuda perquè puguin investigar més. L'empresari és un empresari català que després va conèixer un altre empresari i a partir d'aquí hi ha l'oportunitat de crear una nova empresa que volen crear. I aquesta és una miqueta la nostra feina, no? Fer de connectors. Jo que vinc del sector de les TIC, la meva professió és ser expert en gestió en tecnologia. Hi ha uns dispositius que es diuen hubs, no? Que per un costat entra informació i per l'altre surt informació. I aquest hub el que fa és repartir-la de tal manera perquè no es bloquegin mai les xarxes. De fet, nosaltres el que fem és fer una mica de hub de tot el que està passant allà, de quina manera podem ajudar a tothom perquè faci coses. En l'àmbit empresarial pur i dur, el que fem és ajudar aquelles empreses que vulguin establir-se en el Regne Unit, que diuen, escolta, jo vull tindre l'oportunitat de poder establir-me en el Regne Unit i vull veure què passa. Doncs tenim un pla de soft landing, tenim un pla d'estudis de mercats on ajudem a les empreses catalanes a anar allà. I al mateix temps el que fem és seduir a l'empresa anglesa perquè vingui cap a Catalunya. Però la seduïm des d'una visió que m'ha donat l'experiència de poder treballar a la Generalitat des del 2009, que és
donar a conèixer aquelles fortaleses que nosaltres tenim com a país que realment importen a l'empresa, com és la innovació, com és els espais que tenim aquí, com és el mercat laboral que tenim, per exemple, els preus dels lloguers, els preus de les vivendes. Allà a Londres són extremadament cars, en canvi aquí no ho són. En cap cas el que fem és vendre'ns Catalunya com un espai on si vens no pagaràs taxes, t'ajudarem des del govern, perquè el que sí que hem vist és que si quan fas aquestes coses és cert que atreus empreses, en el moment que deixes de donar aquestes ajudes, aquestes empreses se'n van a un altre lloc. Per tant, el que fem és que realment les empreses aquelles que vinguin aquí a Catalunya vegin una oportunitat d'increment del valor de la seva empresa pel fet d'establir-se aquí a Catalunya. En aquest cas, a més tenim el Brexit, no? En el qual les empreses angleses estan veient que potser tenen problemes per poder accedir al mercat europeu i tenen l'oportunitat de fer-ho a través d'estar present en un país que es diu Catalunya. Doncs nosaltres ens dediquem a explicar per què tenen que vindre a Catalunya. Els diem que no deixin el Regne Unit, perquè la veritat el binomi, en aquest cas Londres-Barcelona, si m'ho permeteu, o Londres-Girona, o Londres... Dic Barcelona perquè és que a l'hora de vendre a Catalunya la marca Barcelona té una potència espectacular i és molt fàcil vendre a Barcelona perquè la coneix tothom. Dius Catalunya costa més, tot i que la gent ja comença a conèixer Catalunya. Però el binomi aquest, Londres-Barcelona, és molt bo perquè la capital anglesa tens accés a capital, o sigui, hi ha molts diners, i que Barcelona o Catalunya té aquests beneficis que us he comentat fins ara per poder-se establir aquí. Per tant, les empreses poden tindre aquest binomi entre Catalunya i el Regne Unit. També una de les feines que fem és potenciar el turisme i això us afecta, per exemple, a vosaltres. Abans en parlàvem a l'hora de dinar que a Girona s'havia ressentit del fet que Ryanair deixés de volar a Girona i de fet m'han demanat a veure si podia fer alguna cosa i parlar amb la gent de Ryanair a veure si tornaven a reiniciar els vols cap a Girona. Jo m'he compromès a parlar amb Ryanair per veure si ho podem aconseguir. Però no hem parlat amb Ryanair, però hem parlat amb un altre operador de turisme que es diu Jet2Com, en el qual aquest any incrementarà un 650% els seus vols aquí a Girona, a la Costa Brava. Per tant, moltes vegades quan parlem de les delegacions de govern no se sap aquesta feina que fem, que és una feina molt intensiva a l'hora de buscar recursos econòmics per portar-los cap a Catalunya. En aquest cas el turisme s'està treballant molt bé des de la delegació. L'any passat vam arribar als 2 milions de turistes britànics que van visitar Catalunya. Aquest any, en els 6 primers mesos de l'any, portem un 8,5% més de turistes que l'any passat. Per tant, aquest increment és positiu i el revenue que ens deixen aquestes persones a Catalunya és important. Per tant, la part negoci i la part business l'estem treballant i l'estem treballant amb intensitat i estem posant recursos dintre de la delegació. Per últim, tenim l'apartat més institucional, on hi ha projectes i relacions institucionals. Nosaltres tenim les competències que tenim i, de fet, vosaltres suposo que avui haureu sentit la sentència del Tribunal Constitucional que encara ratifica aquelles competències que nosaltres tenim i que no tenim. I dintre d'aquestes relacions institucionals i projectes institucionals començo a explicar-vos els projectes institucionals. El que faig és que els diferents departaments de la Generalitat de Catalunya o ajuntaments o projectes de diputacions que es desenvolupin a Catalunya, intentar-los, fer-los treballar o fer-los col·laborar amb projectes que hi hagin en el Regne Unit. Us poso un exemple que passarà demà i és per això perquè vam tindre que canviar una mica la data. Jo demà estic a Edimburg, me'n vaig amb la consellera Serret perquè començarem a treballar col·laborativament amb el govern escocès projectes institucionals que ens ajudaran a Catalunya i ajudaran a Escòcia. Ahir mateix, aprofitant que estava aquí, vaig estar parlant amb el Consell Comarcal
esportiu del Baix Llobregat, que han tret una iniciativa que es diu Juga Fair Play, que és una iniciativa esportiva per poder-la transportar i vendre-la al Regne Unit i que el Regne Unit la facin servir. Tot això són projectes institucionals que el que fan és enfortir les relacions entre els dos països. Quan parlem amb investigació intentem que centres de recerca catalans o hospitals catalans tinguin relació amb l'NHS o amb centres de recerca anglesos i d'aquesta manera poden, com us dic, aconseguir aquestes sinergies. I el que són les relacions institucionals, el que fem és explicar quina és la situació econòmica, política i cultural que hi ha a Catalunya en els diferents membres del Parlament i del govern britànic, principalment del Parlament. I com ho fem això i per què ho fem? Primer per explicar allò que fem i després per acabar aconseguint uns intercanvis també amb aquests membres. No sé si sabeu com funciona el sistema electoral anglès, però allà es vota per constituencies. Les constituencies no serien com les vegueries, no? Imagineu-vos que de cada vegueria sortís un representant. O sigui, a cada vegueria tots els partits polítics presenten un representant i el que treu més vots de tots ells queda escollit com el representant d'aquesta vegueria. En aquest cas hi ha 650 vegueries que es diuen constituencies en el Regne Unit i cada un d'ells escull un membre del Parlament que és el màxim, és la persona o el representant que treu més vots dintre d'aquesta constituency. No és un sistema similar al nostre perquè no representa exactament a tota la població. Imagineu, en aquestes últimes eleccions hi ha membres del Parlament que han perdut el seu vot per 200 vots. Laborista potser ha tret 25.000 vots i l'altre té 24.800 i en canvi aquella constituency és representada pel primer, no pel segon. El segon desapareix. Si us fixeu o heu vist les notícies, els conservadors han tret un 42% dels vots i els laboristes un 40% dels vots. En canvi, si això ho traspues al Parlament, veiem que al Parlament britànic hi ha 318 membres del Parlament dels conservadors i amb un 2% de diferència hi ha 266 membres laboristes. Això és perquè han guanyat a les seves constituencies i això es traspua al final en el Parlament britànic. I tot això per què us ho explico? Doncs perquè cada un d'aquests membres del Parlament té que defensar la seva constituency, la seva vegueria. I hi ha uns interessos importants dintre de cada una d'elles. Hi ha empreses, hi ha universitats, hi ha centres de recerca. I nosaltres el que fem, quan ens assentem amb tota aquesta gent, a part d'explicar-los quin és el procés català, el que fem és intentar buscar sinergies amb el seu territori, amb el nostre territori. Si aquell senyor representa un territori que té una universitat que és molt forta en investigació científica dels àtoms, doncs intentem que es posi en contacte amb Barcelona amb el sincrotró per veure si d'aquesta manera podem crear sinergies i ells guanyen i nosaltres guanyem. O si hi ha un hospital que està investigant amb no sé què, parlem amb el clínic a veure si d'aquesta manera podem fer un acord entre ells. Per tant, les relacions que nosaltres acabem establint amb els diferents MPs no només són relacions per explicar què és el que està passant a Catalunya, sinó per buscar tant suports o relacions econòmiques o relacions culturals. Aleshores, si entrem ja en el que és aquestes relacions institucionals i la situació política que estem visquent a Catalunya, nosaltres els diem que tenim un govern que ha sortit d'un Parlament
que té una majoria absoluta, ha sortit d'unes eleccions del 27 de setembre, que el que volem és fer un referèndum per decidir quin és el futur de Catalunya, i els expliquem tots els impediments que està tenint el govern català per poder dur això a terme. I els intentem explicar amb ser el màxim escèptics possibles i no posicionant-nos en un costat o en un altre. Nosaltres quan parlem allà no parlem d'independència, sinó parlem de dret a decidir, i no ens posicionem amb la part, ja no som independentistes, sinó que som més govern, que el que volem és donar la paraula als ciutadans de Catalunya perquè acabin decidint què és el que volen fer, sigui sí o sigui no. I com el govern britànic, el Parlament britànic és un dels parlaments amb una democràcia, una de les democràcies més consolidades del món, doncs els costa molt entendre que hi hagi un govern que no permeti votar els seus ciutadans. I com ells ho posen tot en mans dels ciutadans, i de fet ho han posat tot, que han posat fins a la permanència del Regne Unit a la Unió Europea, o han deixat votar els escocesos el seu referèndum d'independència, doncs no veuen lògic que hi hagi un país com és Espanya que no ens permeti poder votar. I per aquests motius van decidir en el seu moment crear un grup parlamentari a Westminster per seguir de prop quin és el procés català, i de fet el mateix grup té el títol per seguir el procés d'autodeterminació de Catalunya. I és un grup parlamentari on hi ha membres de tots els partits polítics representats al Parlament, i on hi ha un número significant de membres del Parlament. En aquest sentit es pot dir que hi ha membres del Partit Conservador, hi ha membres del Partit Laborista, hi ha membres dels Liberals Demòcrates, de l'SNP, vull dir que en aquest sentit estan representats tots ells. I no només això, sinó que hi ha membres representats de la Càmera dels Lords i de la Càmera dels Comuns. Seria com el Parlament i el Senat, amb la diferència que a la Càmera dels Comuns són aquests escollits de les Constituency, aquests 650, i la Càmera dels Lords són uns senyors que tenen el títol de Lord durant tota la seva vida. Una vegada et fan Lord, ets membre de la Càmera del Lord, i això els permet tindre molta autonomia a l'hora d'expressar la seva ideologia. Per tant, els hem explicat això i ho han entès, i de fet ho han defensat. Per tant, moltes vegades quan sentim missatges que a l'exterior ningú es mulla, no tenim suports internacionals, no vagarem per l'espai i aquestes coses, doncs hi ha un dels parlaments més importants del món i un dels més antics, que és el de Westminster, que ells mateixos han creat aquest grup. I és un grup per vigilar que el procés català es dugui a terme. No només això, sinó que en el Parlament escocès, la setmana passada, van haver-hi 18 membres del Parlament que van fer una moció en favor del referèndum de Catalunya, que es pugui realitzar el referèndum de Catalunya. Així mateix, també hem aconseguit fer un grup intergrup d'aquests, un Friends of Catalonia, al Parlament d'Irlanda, on hi ha membres del Sinn Féin, hi ha membres del Fianna Fáil i del Fine Gael, que són dels dos partits, diguéssim, de centre, i hi ha independents. I el mateix, com tenen una tradició democràtica molt antiga, doncs no entenen que no puguem votar. I el que volen és que puguem exercir aquest dret a vot, que al final no veuen que fa molts anys que estem treballant o que estem reivindicant la necessitat de poder votar, i veuen que cada any sortim al carrer, veuen que hi ha mobilitzacions d'1,5 milió de persones anuals, veuen que no es trenquen un vidre, veuen que no es tira un paper al carrer quan hi ha tots aquests esdeveniments, i per tant hi ha una mobilització cívica totalment pacífica, i que això té una potència a l'estranger molt forta. No només la té aquí a casa, sinó que també la té fora.
I en aquest sentit doncs, és la tercera pota de les feines que fem dintre de la delegació. Nosaltres no som gaire gent, de fet, tot i que és una de les delegacions amb més gent, perquè a dia d'avui el que és tota la delegació serem no arribem unes 27 persones, entre les oficines de turisme, les oficines d'acció, d'ICEC i de la Ramon Llull i la delegació. El que és gent de la delegació som 4 persones, més 2 becaris, som 6 persones, que dediquem moltíssimes hores, que fem molts quilòmetres i que intentem explicar una miqueta el que passa aquí a Catalunya i l'acció de govern d'aquí de Catalunya. En cap moment anem en contra de ningú, vull dir, nosaltres no anem en contra de l'estat espanyol, nosaltres no volem res dolent per a Espanya, no ho hem volgut ni ho volem. El que sí que volem és que ens deixin votar, és l'únic que volem. I com el Parlament català és tan antic com el Parlament britànic, de fet aquí algunes vegades tinc alguna discussió sana amb els britànics i parlem que el Parlament català va ser primer que el Parlament britànic, doncs en el sentit d'aquest democràtic nosaltres també el tenim força arrelat. Aquestes, diguéssim, són les 3 potes de treball que nosaltres tenim. No sé com vaig de temps. Perfecte. Sí. Doncs, si voleu, us faig un petit anàlisi de com ha quedat les eleccions angleses i com pot afectar això a les relacions tant amb Europa com dintre del que és el mateix Regne Unit. Com sabeu, la Theresa May tenia majoria als conservadors, tenia majoria absoluta en el Parlament britànic i la Theresa May se sentia molt forta per poder anar a eleccions i tindre una majoria absoluta encara més forta per poder tirar allò que ells deien del hard Brexit, un Brexit dur. Resulta que va convocar eleccions i si bé al principi, quan va convocar-les, tots els polls, les enquestes, deien que arrasaria durant tot el procés de campanya electoral, doncs ha anat perdent molta ous i esquelles, perquè ha fet moltes declaracions que han sigut rebudes malament per la població i perquè se li ha vist molta supèrbia a l'hora de, diguéssim, debatre amb els seus oponents. De fet, en l'únic debat televisiu que va haver-hi, la Theresa May no hi va anar-hi, perquè va considerar que no era necessari anar-hi. O, per exemple, va fer unes declaracions en el qual deia que posaria uns impostos a la gent gran, que es tindrien que pagar diners per temes de benestar social, que això va sentar fatal a totes les persones grans. I a més els laboristes van fer una campanya molt bona, quan el Jeremy Corbyn semblava que estava mort, doncs va poder reactivar aquest vot jove que en el Brexit es va quedar una mica a casa i aleshores va votar en Jeremy Corbyn, que de fet, com sabeu, l'S&P va tindre una caiguda molt forta, perquè l'S&P tenia 54 de les 56 constituencies que hi ha a Escòcia i ara n'ha quedat amb 24, que es recorda, 24 o 24, sí. I això és perquè tant els votants del hard Brexit com els del soft Brexit escocesos, a més de votar l'S&P amb una clau nacional, van votar amb una clau Brexit. Aquells que volien el hard Brexit van votar els conservadors, exvotants S&P van votar conservadors i exvotants S&P que volien un soft Brexit van votar laboristes. Això va fer que l'S&P perdés també molts diputats. En aquest sentit, dius que el Brexit
no només és de les classes obreres, no només hi ha hagut suport de les classes obreres molt baixes en el Regne Unit, sinó que també les èlits conservadores també els interessava un hard Brexit, volien sortir d'Europa perquè veien que estar a Europa, a part de que tenia molta burocràcia, els hi marcava molt quines eren les seves polítiques, ells creuen que la immigració ha comportat que ells estiguin sense treball. És una manera de veure una Europa, no? I aleshores tot això ha afectat dintre del que és el resultat final de les eleccions, que el resultat del final de les eleccions és que els conservadors han perdut MPs, o sigui, han perdut membres del Parlament i ja no tenen la majoria absoluta. Els laboristes han pujat però no han pujat lo suficient, s'han quedat en 266, i els conservadors per poder governar necessiten el suport del DUP, que són la ultradreta diguéssim d'Irlanda del Nord, que són els 10 membres del Parlament. Això comporta que pugui haver-hi una desestabilització d'Irlanda del Nord, perquè en els acords de pau del divendres sant un dels punts que es parlava és que Londres, o Westminster en aquest cas, no es posaria amb la governabilitat d'Irlanda del Nord. Llavors, clar, si el DUP entra o dona suport a Westminster als conservadors, el Sinn Féin ja ha dit que cuidado amb això perquè pot alterar aquesta possible pau dintre d'Irlanda, i que al mateix temps, si estan uns, potser els altres també acaben apareixent dintre de Westminster. Per tant, la situació en aquests moments dintre del govern anglès i dintre del Parlament anglès és bastant mogudeta. De fet, dintre del mateix partit conservador hi ha moltes veus molt crítiques amb la Theresa May que la volen fer dimitir. I hi ha medis de comunicacions que diuen que no trigarà gaire en dimitir perquè el mateix partit conservador la deixarà caure. Això afecta directament les negociacions del Regne Unit amb la Unió Europea. De fet, fixeu-vos que aquesta setmana s'han començat les negociacions i en David Davis, que és el representant del Regne Unit a les negociacions amb la Unió Europea, el primer punt que ha posat a sobre la taula ha sigut que no hi hagi cap frontera a Irlanda, perquè si hi ha una frontera a Irlanda aleshores tenim el problema de com gestionem la pau a Irlanda. Per tant, la situació política que hi ha en aquest moment en el Regne Unit és bastant convulsa. També el fet que hi hagin hagut 2 atemptats durant la campanya ha afectat, perquè Theresa May, quan era ministra de l'Interior, va retallar 10.000 policies de la policia de Londres, i aleshores els conservadors, els laboristes, això ho han tirat en cara, com dient, això és culpa de les retallades que tu vas fer, i aquesta mala maror ha existit. I per últim només faltava l'actuació que va tindre la setmana passada en el Grenfell Tower, quan va haver l'incendi que hi ha en l'edifici aquell tan gran, on la Theresa May va anar a l'edifici, a més de reunir-se amb les famílies i donar suport, per allà va parlar amb el cap de bombers, amb el de la policia, va fer i va marxar. Doncs aquestes actuacions tampoc són favorables a consolidar un lideratge dintre del Partit Conservador. Gràcies per les teves explicacions, i ara obrirem el torn que a nosaltres ens agrada, que és la intervenció de la gent i del públic, per aclarir temes que puguin haver quedat no resolts o amb alguna incògnita. A mi m'agradaria, per començar, plantejar-te un parell de qüestions. Una a nivell potser una mica més personal. Què és el que en un moment donat amb una persona d'empresa privada, amb un bon estatus en el seu món laboral, el fa decidir entrar al govern?
La responsabilitat. La veritat és que jo vaig entrar el 2009, jo treballava en una empresa de telecomunicacions, el mercat de les telecomunicacions i de la informàtica és un mercat on el nivell laboral és molt elevat, o sigui, els salaris doncs són salaris bons, són salaris que no pots queixar-te, no? I que quan portes uns anys i tens uns càrrecs directius, doncs són càrrecs molt elevats. En aquest cas, jo en el 2009 vaig rebre una trucada que era d'en Jordi Bosch, que era el secretari de Telecomunicacions en aquell moment, i vaig quedar amb ell, però la veritat és que jo mai havia tingut cap contacte amb l'administració. De fet, no sabia ni el que era l'administració perquè la meva vida laboral havia estat apartada de l'administració, o sigui, no havia vengut, sempre eren grans companyies i corporacions. I parlant amb el Jordi em va comentar, el secretari em va dir que volíem fer un pla, tenien en el cap fer un pla industrial en el sector tecnològic per poder revitalitzar tot el sector. De fet, aquí tenim el Guillem que coneix bastant com va anar tot allò, i em va dir això, que volia fer un pla i que havia pensat que jo era la persona adequada per dissenyar-lo i per tirar-lo endavant. Jo com a de l'empresa el primer que li vaig dir va ser: hòstia, és un pla prou xulo, no? És xulo, però quan em pagaràs? I em va dir: tant. I jo vaig riure, vaig dir: quan? Dic: és menys de la meitat del que estic cobrant. Llavors el Jordi va dir: ja, però el país i el creixement del país i tal. I ja li vaig dir: bueno, ja et diré alguna cosa. Però em va deixar aquella llavor dintre meva. I quan vaig arribar a casa, jo visc a Olesa, tinc una casa a Olesa de Montserrat, i me'n recordo que vaig arribar a Olesa i estava sentat al sofà de casa, veient la muntanya de Montserrat, el jardí, davant de la tele, i em vaig fer una pregunta i va ser: tu què has fet per aquest país? No? O sigui, laboralment has crescut, jo no tenia padrins i vaig poder créixer en companyies, els meus pares eren treballadors, no van tindre l'oportunitat de pagar-me les millors escoles i vaig tindre que buscar-me la vida i gràcies a Déu vaig poder créixer. La meva reflexió va ser: què has fet tu per aquest país? A més de pagar impostos, què més has fet? No? I la meva dona estava a Londres i jo estava aquí a Barcelona, i llavors li vaig trucar i vaig dir: mira, carinyo, que m'han dit això. I la pregunta de la meva dona, perquè ja em coneix, va ser: podrem pagar les factures? I vaig dir: crec que sí. Dic: doncs fes-ho perquè veig que tens ganes de fer-ho. I aleshores per això vaig entrar a l'administració i per això vaig començar a treballar, i crec que el primer pla que vam fer va ser un pla molt potent. Estic molt orgullós de la feina que vam fer, vam formar molts professionals, el sector TIC va arribar a un atur del 0%, vam crear moltes empreses, vam fer un nou model de compra molt potent, vaig ser el responsable d'un projecte molt important que al principi ningú se'l creia, que era el Mobile World Congress, el Congrés de Mòbils i el Mobile World Capital. Vaig ser el responsable de negociacions per poder guanyar aquest concurs, el vam guanyar. Això representa, cada any, representa un impacte econòmic d'uns 500 milions d'euros durant una setmana, més després durant tot l'any. Vull dir, són projectes aquells que sí és cert que l'administració no guanyes diners perquè no els guanyes, però en canvi la satisfacció personal que et dona i la responsabilitat de país que et dona és molt potent. I com et dic, el setembre passat em van oferir la possibilitat de ser delegat de govern. La meva primera resposta va ser: a mi, jo? I em van dir: sí, tu, perquè creiem que tal com està la situació del Regne Unit, amb la teva experiència coneixent el Regne Unit i amb la teva visió possiblement de projecte, o sigui, una de les coses que possiblement falta amb l'administració és treballar amb un model projectes, no? Jo treballo, encapçalo tot dintre d'un model de projectes, amb un inici, una preparació, un inici, un procediment de realització i una finalització. Llavors, quan treballes amb aquesta metodologia, doncs és fàcil fer les coses.
i en aquest cas en el Regne Unit doncs, vaig començar d'aquesta manera i la veritat és que estic molt content, treballo moltíssimes hores, molts dies, però m'ho estic passant bé. Com la majoria d'aquest país es treballa moltes hores i es treballa molt de llonsis. Desconeixia tot aquest relat. Sí, magnífic. La segona qüestió que et volia plantejar abans de passar la paraula en el públic és la negociació del Brexit ens beneficia, ens perjudica a l'hora d'obtenir el suport britànic al pas que volem fer? Saps què passa? És que ningú sap el que passarà amb el Brexit. De fet, el Brexit és una cosa que ni ells mateixos esperaven, els anglesos. I en aquest cas, com no hi havia plan A, no n'hi ha plan B ni hi ha plan C. Si ells tinguessin un pla, o tinguessin diversos plans, jo podria haver analitzat aquests plans, haver dit, escolta, doncs mira, en l'escenari A podem fer això, en l'escenari B podem fer això, en l'escenari C podem fer això. En aquest cas no hi ha escenaris. I no només no hi ha escenaris, sinó que aquells escenaris inicials durant el procés acabaran sent diferents i per tant no sabem com ens acabaran afectant dintre del que és el procés català. Jo crec que el procés català és una cosa que tenim que fer-nos nosaltres, que tenim que estar molt segurs nosaltres i a partir d'aquí el món s'adaptarà a allò que nosaltres decidim. I crec que nosaltres tenim un punt molt potent que fa uns anys no teníem. Algú d'aquesta sala fa 10 anys algú d'aquesta sala pensa o pensava fa 10 anys que ens trobaríem amb el punt que ens trobem avui? Vull dir, ningú. Per què? Doncs perquè hi ha hagut una sèrie d'aconteixements que han anat passant, que van començar l'any 2000 amb la majoria absoluta del senyor Aznar, que van, diguéssim, el Mistus va encendre el 2006 o millor dit, més que el Mistus, algú va posar llenya amb l'Estatut d'Autonomia i en el 2010 algú va posar la benzina que va ser que el Tribunal Constitucional va tirar enrere el que els catalans vam votar. Aleshores, aquesta actitud dels catalans de perdre la por a un estat, d'allò que no està bé el que ens estan fent, és la potència del nostre procés. I no l'hem de perdre i moltes vegades els que estem al govern som persones i tenim les nostres vides i tenim les nostres hipoteques i tenim les nostres coses i a vegades ens plantegem moltes coses, però el procés és tan fort que no va de persones. És possible que potser acabin amb uns quants o que vagin en contra d'alguns quants membres del govern, però és que hi haurà uns altres que entraran i seguiran el procés. Per què? Perquè la majoria dels catalans hem perdut aquesta por a un estat repressiu, perquè venim d'una dictadura, perquè venim d'una transició que es va fer d'una manera estranya i que no està ben tancada i que fins que no es tanqui bé tenim un problema i aleshores tot això ha fet que aquest procés vagi cap a o sigui que es retroalimenti ell mateix i acabem sent allò que nosaltres vulguem ser i l'exterior acabarà acceptant allò que nosaltres vulguem ser, perquè és que no pot ser d'una altra manera. Bé, doncs ha arribat el moment de passar la paraula als assistents. Algun tema, Jordi, si pots agafar, si aquella la noia et donarà el micro. El que vulgui fer una intervenció, sisplau, que aixequi la mà. Va, que ja heu tingut temps, home, de pensar alguna pregunta, no? Això és que m'he explicat molt bé. Em sembla que aquí hi ha una pregunta. Aquí hi ha... Vinga. Hola. Abans d'haver-hi les eleccions últimes d'Inglaterra, Escòcia volia fer un referèndum per no sortir d'Europa.
no anar amb els inglesos a fer el Brexit. Ara això ha canviat, no?, una mica, o han canviat bastant, no?, perquè els nacionalistes s'han perdut punts. Vull dir, tu com ho veus, això? Bé, I podria passar, segons tu, això o no? Les eleccions, com et dic, han trasbalsat tot el sistema polític anglès. I en aquest cas, l'SNP ha perdut molts MPs dintre de Westminster, però segueix mantenint els MPs dintre d'Escòcia. Aleshores, la situació que plantejava la Theresa May d'un Brexit dur anava en contra dels interessos d'Escòcia. Ara, com no sabem com serà aquest Brexit, és molt difícil defensar una posició de que vols fer un referèndum abans de que es tanqui el Brexit. Quan tu tens una posició clara, tu pots prendre decisions, no? Theresa May volia un Brexit de tancar fronteres, un Brexit molt dur, no deixar passar les persones, no deixar passar persones europees, un Brexit molt dur, que això anava en contra dels interessos d'Escòcia. Per tant, Escòcia el que deia és, abans que tu tanquis aquest acord, jo vull fer un referèndum per saber si la gent vol seguir al Regne Unit o no, i en funció del que digui la gent, jo segueixo Europa o no. Ara aquesta condició de Brexit, com serà aquest Brexit, no ho sabem. I això fa que no ho tinguin clar. De fet, la Nicola Sturgeon va dir la nit següent a les eleccions que ella volia fer el referèndum i que el faria igualment. El Parlament que ells tenen majoria absoluta i el poden tirar endavant. El que passa que els interessos en aquests moments no se sap si realment el volen fer d'una manera o el volen fer d'una altra. Per tant, estan en aquesta dicotomia. Si ara, jo què sé, d'aquí un temps tornés a guanyés els laboristes... Perdó, és que no et sento bé. Si mentre de guanyar ara hi hagués eleccions d'aquí 2 o 3 anys que no hi hagués inestabilitat, no sortís bé les negociacions i tot això, si guanyés els laboristes, vols dir que no se tirarien enrere amb el Brexit o farien un referèndum, ho mirarien diferent? És que torno a repetir, no va de Tories o de laboristes, va de com serà el Brexit. O sigui, per què han perdut vots o per què han perdut membres al SNP? Perquè aquells que volien quedar-se, o sigui, aquells que volien un Brexit fort van votar els conservadors i perquè els que volien un Brexit tou van votar els laboristes. Per tant, ja no van votar en clau nacional, sinó van votar en clau Brexit, i en aquests moments és que el Brexit no sabem com serà. Aleshores, moltes vegades quan parlen del mirall escocès, avui m'ho han preguntat 2 vegades, el mirall escocès, i jo he fet la mateixa resposta. Jo l'únic mirall escocès és un llibre que conec, és un llibre que va escriure en Xavier Solano, que es diu El mirall escocès. Però hi ha moltes diferències entre el procés d'independència d'Escòcia i el procés d'autodeterminació de Catalunya, i hi ha coses que hem d'aprendre d'aquests processos, i hi ha coses que són bones i hi ha coses que no són tan bones, però que se'm fa difícil respondre a aquesta pregunta perquè dic, com no sabem quina és la situació, com acabarà sent aquest Brexit, perquè no sabem encara quin govern tindrem a l'Anglaterra, no puc dir-te si acabaran tenint aquest segon referèndum. Jo amb la gent de l'SNP que he parlat, ells estan decidits en fer-lo, ells volen fer-lo, ells són independentistes. És com si parlessis amb Esquerra Republicana o en aquest cas amb el PDeCAT, dirien vols el referèndum, diran que sí, tots. A l'hora del dinar comentaves, perdoneu, seguint amb això, comentaves que veies o que no veies que la May pugui aguantar molts mesos amb la situació que està en el govern. Ella està tenint moltes pressions internes de govern. De fet, a Osborne, que era el ministre d'Interior, que recordar, de
Cameron, crec recordar, sí. Ara porta un diari que és l'Evening Standard i l'està matxacant cada dia d'una manera però bestial. I en Boris Johnson, que possiblement és el que més coneixeu tots, doncs també està fent de les seves per intentar carregar-se la May. I la May el que està fent és fer equilibris amb el seu gabinet que ha creat, ha posat gent d'un soft Brexit al davant, però també ha posat gent del hard Brexit, o sigui, ho té complicat aquesta senyora, ho té bastant complicat. Ja m'agradaria que m'expliquessis fins a quin punt l'ambaixada espanyola a Anglaterra es fa la punyeta o es procura entorpir la vostra labor. Us agraden, aquestes preguntes? Mira, jo quan vaig arribar a Londres, el primer que vaig fer, perquè vaig creure que era el més correcte, per respecte, perquè vulguis o no, el respecte institucional el tenim, va ser trucar a l'ambaixada espanyola per demanar reunió amb l'ambaixador, que en aquell moment era en Federico Trillo. I ja puc dir que el mateix dia ens van donar resposta i em van donar hora al cap de 3 dies. I jo vaig tindre que trucar per demanar disculpes perquè al cap de 3 dies estava a Barcelona i vaig dir, pot ser la setmana que ve, i cap problema. I vaig estar amb ell, em va rebre a la seva residència privada del Regne Unit, jo li vaig estar explicant, deixa'm explicar-te una coseta, jo mai m'havia reunit amb un ambaixador, per tant no sabia què és el que tenia que fer. I aleshores, parlant amb la gent de la meva oficina, vaig dir, escolta, jo quan vaig a casa d'algú, jo sempre els porto alguna cosa, no? I llavors vaig dir, bueno, jo què li porto a aquest home? I vaig dir, doncs ja està. Quan baixava aquí a Barcelona vaig comprar una caixeta de Catànies, no? I un llibre, em posava un llibre de Catalunya, me'n recordo que posava Catalunya, Next State of Europe, alguna cosa d'aquestes, no? I jo, amb la meva bosseta de la Generalitat de Catalunya, les meves Catànies i el meu llibre, cap allà. I quan vaig arribar, embajador, i l'home molt afable, s'ha de reconèixer que si bé ideològicament estem a les antípodes, la relació de cordialitat va ser excel·lent, no puc dir-te una altra cosa. Embajador, no, por favor, tuteame, llámame Federico, perfecto, em va ensenyar, jo, mira, te traigo esta bolsa, muchísimas gracias. El que tenia que ser una reunió de mitja hora, al final acaba sent una reunió d'hora i mitja. Jo li vaig explicar quins eren els meus àmbits d'actuació i vaig dir, doncs mira, la part ciutadana, la part empresa i la part més institucional. Aquí és on va fer un comentari, ¿no? Y le vas a decir, bueno, pues que lo sepas que lo vamos a hacer y tal. Bueno, pues nada, pues encantado, te ayudaré en los proyectos y tal. No podia dir-me una altra cosa. I la veritat és que la relació aquella va ser molt bona. També és cert que l'endemà vaig anar amb un acte i em va vindre un senyor que em van dir que era del CNI. De fet, després ja vaig ratificar-ho, que era del CNI, acompanyat d'un altre senyor que anava molt pentinat, que em van dir que era de... Bueno, de fet, van vindre i el primer que em van dir és tú eres Sergi Marcén, ¿no? Y vaig dir, hombre, si vienes con este señor seguro que sabes quién soy, ¿no? Y ya se'm va presentar, es que no me'n recordo el nom, si no us ho diria. I em va dir, bueno, que sepas que te estamos marcando de cerca. Digo, pues nada, hombre, pues muchísimas gracias, me siento muy seguro. Però res més. A partir d'aquí sí que és cert que vas als puestos i te'ls trobes, però mai he tingut un enfrontament com han pogut tindre altres companys on han sortit i han hagut declaracions o alguna cosa d'aquestes. Això amb l'antic ambaixador. Amb el nou ambaixador no m'he pogut reunir encara.
li he demanat diverses vegades, he demanat 2 vegades per correu electrònic per reunir-nos i una vegada personalment per reunir-nos. Està molt ocupat, m'ha dit que està muy ocupado con la visita de Estado. Digo, pues nada, hombre, pues cuando tengas un momento ya te explicaré qué es lo que hago. Nosaltres, màxim respecte institucional, màxim. Nosaltres no parlem, o intentem, nosaltres no fem sang. Nosaltres expliquem el que està passant a Catalunya. I amb això n'hi ha prou, és que no cal fer sang de res. Nosaltres expliquem a tothom què és el que està passant. També tinc la sort que jo estic en un país que històricament els espanyols, els anglesos, no s'han portat gaire bé. I a més hi ha Gibraltar pel mig i quan ja surt un ministre d'Exterior dient Gibraltar espanyol, no els hi senta gaire bé als anglesos. I aquestes coses costen. De fet, ara, per exemple, els reis d'Espanya, possiblement per enfortir aquesta relació, estaran el mes que ve, crec que venen amb una visita institucional al Regne Unit. Jo sé que estan enviant invitacions per fer una recepció, jo no l'he rebut. Si la rebo, hi aniré encantadíssim. Molt bé, alguna altra qüestió? Alguns dubtes? Queda tot aclarit? Per cert, el Trillo, el dia 12 d'octubre, feia una festa espectacular a l'ambaixada. Feia una paella que era boníssima. L'home es portava fins i tot l'aigua de Castelló per fer la paella aquesta. Possiblement el pressupost del dia del 12 d'octubre per fer tot això era més elevat que el pressupost que jo tinc per la delegació de tot l'any. Això sí, la paella estava boníssim i el pernil també. Aquí. Heu aixecat la mà per aquí? Jo, res, és només confirmar una cosa. El que ha dit d'aquest del senyor Trillo, però de fet ell va reconèixer la figura institucional de Catalunya, la va reconèixer. No, jo vaig anar com a delegat de govern i ell em va atendre com a delegat de govern. I ho va reconèixer. Sí. Així com ara diuen que s'haurà de canviar el nom i aquestes coses, bueno. Perquè vostès deuen penjar del Romeva, del conseller Romeva, de la mateixa conselleria. Per tant, no va passar res. Ho va reconèixer que els catalans, i quan li deia tot això del procés, ell no estava d'acord, com no podia ser d'una altra manera. Simplement així i ja està. I ja està. Després el que va fer... Jo no m'he sentit atacat en cap acte i ja puc dir que no he tingut cap cancel·lació d'actes o que jo almenys que jo hagi sapigut per acció directa de l'ambaixada. Sé que l'ambaixada ha parlat amb els membres del grup, de l'intergrup aquest parlamentari, i els ha expressat que no estava d'acord amb la creació, però també sé el que els han dit els membres del grup, on s'ha dit que ells són sobirans en el seu país de fer els que els dona la gana i en aquest cas de fer un grup en favor de l'autodeterminació del poble català. I ell va haver de callar. O sigui, no va dir tot això que diuen el ministre d'Exteriors de Madrid, que aquestes coses que diuen, que si ho fan... Que sí, perdó, que sí? Que en cap moment va utilitzar el llenguatge que utilitza el ministre d'Exteriors de Madrid, que amb amenaces i aquestes coses que diuen. En cap moment. No, en cap moment. Molt bé, m'agrada molt de saber-ho. Gràcies. Ell l'únic que em va recordar és que hi ha una llei, que és la llei d'Exteriors, i que va ser una mica... Va ser una mica picar, ¿no? Va ser una mica picar, sí, porque em va dir, hombre, es que el delegado anterior no me avisaba nunca cuando venían los consellers al Reino Unido.
I jo vaig dir, ostres, pues, y eso la ley te obliga a que nos avises. Digo, ostras, pues no te preocupes, Federico, que si la ley obliga, yo te informo, no hi ha problema. I clar, el que vaig fer va ser anar a mirar la llei, no? I la llei diu que un alt càrrec de la Generalitat de Catalunya, un conseller, quan es mou fora del territori espanyol, és cert que té que informar al Departament d'Assumptes Exteriores de que es trasllada a un altre país, a excepció de la Unió Europea. Per tant, no tenim, la mateixa llei diu que no tenim que informar al departament, als ambaixadors quan ve un president. O quan ve un conseller, perdó. Perdó, has dit que podia perillar la pau a Irlanda. Que podria? Perillar la pau a Irlanda. Que es va fer negociacions, quan es va fer el tractat de pau, també s'hi va intervenir molt les inversions econòmiques a Irlanda, i això no pot perillar, les inversions ara? Bé, a veure, no t'ho prenguis al peu. Jo he dit que segons com ho fagin, la pau d'Irlanda pot haver-hi crispació a Irlanda. No crec que torni a veure, no tornem a veure aquelles guerres campals dintre dels carrers, no? Però que fa trontollar una miqueta l'acord de pau. Jo el que he dit és que fa trontollar una miqueta l'acord de pau i d'estabilitat dintre d'Irlanda del Nord, que la crispació pot tornar. Compte que allà està, per un costat, el DUP, que és l'extrema dreta, aquests senyors tenen acords amb el Ku Klux Klan, per exemple. I per l'altre costat tens el Sinn Féin, que és l'esquerra. I aquests senyors, durant molts anys, s'han matat entre ells. Per exemple, l'ordre, com es deia, l'Orange Order, era l'ordre taronja, que eren els paramilitars unionistes. D'aquí va sortir el DUP, o sigui, el DUP, que ara està negociant amb Theresa May aquest acord. O sigui, els paramilitars de l'ordre taronja són els que ara estan negociant. Per tant, encara hi ha molts sentiments molt vius allà en aquell país. Jo no fa gaire vaig anar-hi quan va morir en McGuinness, vaig anar al funeral i quan vaig anar per aquells carrers de Derry, ostres, exacte, veus que aquella gent era un exèrcit i te n'adones que aquell exèrcit no està mort, vull dir, està molt calmat, i en Gerry Adams és un gran defensor de la pau. Jo crec que en Gerry Adams és un gran home de pau, és un dels grans homes de pau que tenim en el món, en Gerry Adams. I la veritat és que, ostres, és difícil ara, segons el que facin, que no hi hagi acords que es puguin arribar a trencar, o que hi hagi acords que puguin arribar a aixecar alguna estella. Bé. No et sentim. Es pot unir la Irlanda del Nord amb la República Irlandesa o no? O ja és massa tard? Si es pot unir, suposo que en el moment que algú plantegi un referèndum d'annexió, l'acceptaran. De moment no el plantegen perquè el país està molt dividit. De fet, mira les últimes eleccions. Si mires els vots, són 50%, 50%. I el problema és que allà durant molts anys va haver-hi guerra. No és com aquí a Catalunya, que som 50%, o millor dit, no ho sabem si som, però que les enquestes diuen que som 50-50, però no hem tingut guerra. Vull dir, és un procés on no ens hem tirat ni un paper, com aquell que diu. Aleshores, allà és una altra història. Bé, alguna altra qüestió? Aquí davant.
Penso que Anglaterra sempre ha estat molt orgullosa de la seva tradició democràtica i de la seva antiguitat democràtica. I penso que també saben que els catalans ens han fallat. Llavors penso, quan llegeixen o se n'assabenten del que estan fent amb la Carme Forcadell, diguéssim, o amb la mesa del Parlament, el que poden fer amb una consellera simplement per comprar unes urnes. Jo me'ls imagino en estat de xoc, perquè clar, és una cosa que nosaltres també hi quedem, perquè si ets mínimament normal i tens sentit comú, aquestes coses et deixen impressionat. Però de l'estat de xoc, a part de, diguéssim, que haurien, ja sé que són protestants, però que haurien de tenir un cert sentiment de culpabilitat envers la història del nostre país, diguéssim, de la manera com ens han deixat abandonats, no hi ha cap possibilitat realment de que tinguin un gest que sigui realment, ni que sigui simbòlic, però que sigui realment interessant per nosaltres? Jo crec que el sentiment d'abandonament el tenim nosaltres, no ells. Ells van guanyar Gibraltar. I a vegades els catalans, quan parlem del cas dels catalans, a part que ells, la majoria no saben el que és, parlamentaris, t'estic parlant, ens miren massa al malic. Això va passar fa 300 anys. Aquests senyors van decidir, el Parlament britànic va decidir que volien arribar a un acord i en aquest cas els que quedaven mal parats eren els catalans, però que ells guanyaven Gibraltar, tot i estar en contra la reina. La reina va ser la que va voler defensar els catalans. Això amb ells, de fet és que ni ho trec moltes vegades a les reunions perquè no té sentit. Això va ser fa 300 anys. Ells a dia d'avui, i això abans ho comentava, ells a dia d'avui estan, aquests MPs, aquests membres del Parlament que estan fent totes aquestes declaracions, que estan fent aquests grups, que estan fent totes aquestes mostres de suport, són gent que són bona gent. O sigui, han de ser bones persones per nassos, perquè no guanyen res, o sigui, no tenen res a canvi. I en canvi estan ficant-se en problemes per defensar una cosa que amb ells, com aquest que diu, ni els hi va ni els hi ve. Però en canvi ho estan fent i això jo crec que és molt important. I torno a repetir-te, quan moltes vegades parlem dels suports internacionals, l'estem tenint. Hi ha un Parlament britànic que s'ha posicionat a favor del dret d'autodeterminació de Catalunya. A canvi de res. Jo soc un delegat de govern amb un pressupost. Jo no puc enviar-li avions o no puc, com va dir el Marcallo, hacer favores, no, deber favores. Jo no puc deber-le favores perquè és que no tinc res a donar-li. Com a molt convidar-los a la Barceloneta, no? Però no tenim res a canvi que donar-los. Per tant, aquesta gent estan defensant un sentiment democràtic i ho estan fent perquè veuen que hi ha moltes persones, i per això és tan important el moviment social, que creuen realment en allò que estan demandant, que és el dret a votar. Si és que és irrefutable. És que no estem demanant la independència de Catalunya, estem demanant que ens deixin votar. I això qualsevol demòcrata del món el tindrem al costat sempre. Sempre. I en aquest cas et dic, el Parlament britànic. Per tant, quan algú ens diu és que els aportes internacionals, tenim un Parlament, que és el Parlament britànic, que s'ha expressat i ha dit que donen suport i que volen controlar el procés d'autodeterminació i que volen vigilar i que volen observar i que volen tirar-lo endavant. I tens MPs que estan fent declaracions, però moltes vegades molt més potents que les que estan fent molta gent aquí a Catalunya per defensar el dret a votar. O sigui, una llei, quan no serveix a la majoria de la ciutadania, és una llei que no val. Per tant, ells això ho tenen molt clar. I en aquest sentit, torno a repetir, nosaltres que també ho tenim que tindre molt clar. Jo crec que
I això possiblement no queda gaire bé dir-ho, però jo crec que ens en sortirem molt bé. I ens en sortirem molt bé perquè hem perdut aquesta por. I el govern espanyol, l'única possibilitat de guanyar que té és que ens permeti votar i que guanyi el no. Perquè de cap altra manera ho aconseguiran, perquè ja està aquesta llavor dintre de nosaltres, aquella llavor que em va posar en Jordi Bosch per poder començar a treballar dintre de l'administració i deixar part del meu sou i deixar el cotxe tan bo que tenia. I això ja ho tenim molts de nosaltres de sèrie. I potser a l'1 d'octubre no podem votar, no ho sé, jo crec que sí, però potser no podrem votar, però és igual, votarem el 15 de setembre de l'any que ve. I si no és el 15 de setembre de l'any que ve serà el 10 de gener de l'altre, perquè al final acabarà sortint, perquè és que no, amb les lleis i amb l'atac del Constitucional l'únic que aconseguiran és una repressió, i la repressió ja l'hem passada, els catalans ja han passat una repressió fa no gaires anys, del 36 al 39 vam tindre guerra, però a partir del 39 vam tindre repressió. I ja ha passat. I això no és un tema que surti per la crisi econòmica o perquè hi hagi partits polítics o gent que ara ha decidit ser independentista. Això comença l'any 2000 d'una manera accelerada amb la majoria absoluta del senyor Aznar. Ho he dit abans. I a partir d'aquí es concatenen una sèrie d'accions que ens fan arribar al moment que estem ara. I torno a repetir-te, cap de nosaltres fa 10 anys es pensaria que tindríem majoria absoluta al Parlament, que tindríem un govern que ha dit que farem un referèndum i que tindríem un estat que està en contra. I això és una cosa que hem de tindre molt clara, i sobretot veure quin tipus d'estat tenim. Jo fora, per exemple, no acostumo a parlar de corrupció. Jo no tiro porqueria perquè no és bo. Però, hòstia, perdó, però és que ara estem a Catalunya i és que el que tenim a l'Estat és molt fort. Aquesta setmana he tingut l'oportunitat d'escoltar les compareixences de l'Operació Catalunya al Parlament de Catalunya. És vergonyós el que està passant, el que ha passat. És vergonyós que tinguem 800 membres del Partit Popular encausats per corrupció. La setmana que ve el president del govern anirà a declarar per finançament il·legal del Partit Popular, que és el partit que està al govern. I no passa res. I això jo crec que ens té que donar a nosaltres, a més del nostre sentiment que puguem tindre de nació, ens té que donar pavor. A mi em dona pavor. O sigui, si fem un referèndum i surt el no, companys, tenim un problema grandiós, perquè és que Espanya té un problema democràtic molt fort, perquè no passa res, no dimiteix ningú. No passa res, és que no passa res. Aleshores, jo crec que les coses que s'estan fent aquí a Catalunya s'estan fent d'una manera diferent. Han hagut partits polítics que han explotat. Convergència i Unió ha explotat. I ha explotat pel seu posicionament democràtic i ha explotat per la possible corrupció que pogués tenir. Però s'ha renovat. I els senyors que estan al PDeCAT, doncs políticament segurament jo estic llunyant d'ells, però ostres, són uns senyors que són nets, o almenys estan allà i estan en contra de la corrupció i estan a favor de la independència. Els senyors d'Esquerra Republicana tenen 85 anys i no els ha sortit ni un cas de corrupció, i quan surt algú que és una miqueta que surt una miqueta desviat, automàticament salta. I aquesta manera de fer és la manera de fer que tenim que tindre dintre del nostre país. Nosaltres volem aconseguir un nou país justament per això,
perquè jo per ser un país independent i ser una Espanya en petit em quedo com estic. Aleshores, si ens quedem a Espanya o si seguim a Espanya, tenim un problema important de com canviar aquesta Espanya. O sigui, jo respectaré el resultat democràtic del 1 d'octubre, però estic segur que si a l'1 d'octubre surt que seguim a Espanya, jo m'hi posaré de cap intentant canviar Espanya, perquè no pot ser el que està passant. Per tant, aquesta reflexió, aquella gent que no està a favor del dret a decidir o que no està a favor de la independència de Catalunya, és una cosa que els hi tenim que posar sobre la taula. Està molt bé que nosaltres només volem votar, és que només volem votar, no volem fer res més. Però és que aquests senyors estan fotent les butxaques plenes i amb els diners que han robat doncs tenim un problema. Vosaltres recordeu unes declaracions del ministre de Guindos i del president del govern dient que el rescat dels bancs no costaria ni un duro als ciutadans d'Espanya. Ens ha costat 60.000 milions d'euros. Amb 60.000 milions d'euros no fem retallades, Ha passat alguna cosa? No ha passat res. No ha passat res. La setmana passada, fa 2 setmanes, va haver un banc que va ser comprat per €1. Això és una trucada, això és una trucada, Això és una trucada d'Europa dient, escolta, abans que peti aquest banc, arregla-ho. I es va arreglar. Per tant, ostres, aquelles persones que no estan convençudes d'aquesta Catalunya-Estat han de fer alguna cosa per canviar l'estat espanyol. I jo no veig molts canvis, perquè recordo que el senyor Rajoy és president de l'Estat perquè hi ha un PSOE que va xiular i uns ciutadans que els van donar suport. Uns ciutadans que, per cert, eren els grans defensors de la transparència i la contracorrupció i allà estan. Ahir, quan sentia jo el del Método 3 que va parlar, els senyors del PP se'n van anar de la sala, però no tindrien que haver anat-se de la sala emprenyats, tindrien que haver sortit de la sala avergonyits, perquè era vergonyós el que aquest senyor va arribar a dir, el que va arribar a fer el govern del Partit Popular. Per tant, jo crec que no és qüestió de defensar, que ho és, de defensar el dret a decidir dels catalans. És a dir, tu no vols el dret a decidir, doncs explica'm com solucionem això que es diu Espanya. Correcte. Bé, si hi ha alguna intervenció més, doncs donaríem ja per clos aquest acte, sense abans agraint a en Sergi Marcent que acceptés la invitació de la Fundació Llibreria a les Voltes i a tots vosaltres per la vostra assistència, i esperem que aquest cicle de conferències que hem fet hagi sigut útil per poder tenir una visió més clara i que hagin pogut aprendre alguna cosa de com està actuant el govern de cares a l'exterior i quines són els possibles posicionaments que poden arribar a tenir els països el dia que aquest país voti o no voti, però que fem el pas. Perquè tu abans, quan deies si no votem l'1 d'octubre, potser votarem el setembre de l'any que ve, i jo he pensat, això si és que abans de l'1 d'octubre no passen coses, perquè si aprovem les lleis de transitorietat abans, jo crec que això serà un enfrontament absolutament brutal amb l'estat espanyol i, per tant, ens podem veure obligats a tenir que actuar abans de produir el referèndum. Per tant, possibilitats n'hi ha moltes, això està molt obert i bé, el que sí crec que tots estem convençuts és que la força d'aquest moviment la tenim nosaltres, la tenim la ciutadania i que, per tant, ara és l'hora dels polítics, però el que també hem de tenir tots molt clar és que el dia que els polítics necessitin, nosaltres no podem fallar, perquè som la força de veritat el que farà donar el pas definitiu i no tenir que tornar a parlar mai més i
poder deixar de ser independentistes ja d'una vegada. Molt bé, moltes gràcies, Sergi, gràcies a vosaltres. Moltes gràcies Fins la a propera. vosaltres.